més flors i més plantes a tota la ciutat. Aquest és l'objectiu del Pla de Flors 2014-2015 que posa en marxa l'Ajuntament i que pretén incrementar els espais verds de la ciutat amb espècies mediterrànies que durin tot l'any. Una de les principals apostes que fa el Pla és implicar la ciutadania. A Ciutat Vella, per exemple, s'hi farà una prova pilot perquè comerciants i veïns plantin flors en balcons, terrasses i escocells. Volem fer una aposta molt decidida per la recuperació de la jardineria urbana. La jardineria urbana ha estat una gran tradició a la ciutat de Barcelona des del segle passat. Volem que els veïns i veïnes col·loquin plantes a casa seva, davant dels portals, evidentment demanar-los una cosa, que les mantinguin. Per facilitar-ho, l'Ajuntament els fa el primer lliurament de flors i posa al seu abast diverses eines. Això, evidentment, ho fem doncs, donant el permís perquè ho puguin fer. Els hi fem una formació de quin tipus de flor és el que anirà més bé per la circumstància dels carrers i aquelles places. I després també doncs, ells s'encarreguen del manteniment i del posar i treure en funció doncs, de l'obertura dels seus comerços. Pel que fa a la plantació a la via pública, fins al 8 de maig els jardiners de Medi Ambient i Serveis Urbans col·locaran 43.500 plantes a 34 punts de la ciutat, sobretot al voltant de monuments i zones d'interès de cada districte.